entitats. Sabem que no és gaire comú començar així, però avui és un dia molt especial per nosaltres. Bon vespre, com dèiem, senyores i senyors, i benvinguts a l'acte d'entrega dels Premis Òpera Jove Catalunya 2017, uns guardons que s'entreguen per primera vegada en el marc incomparable del Reial Cercle Artístic de Barcelona, que ens acull en aquesta ocasió i que reafirma així el seu compromís amb la lírica d'aquest país. Donem les gràcies a la ballarina Vanessa Gálvez per aquesta interpretació de la peça Diva, una peça que, sens dubte, ens apropa a la lírica des d'una vessant poètica necessària cada cop més. Per començar, ens agradaria que el senyor anfitrió d'avui, el senyor Fèlix Benz, ens dirigís unes paraules. Sí, millor des de baix, perquè vaig tenir un petit accident i no puc pujar. Bé, bona nit, benvinguts... gràcies. Benvinguts a aquest Reial Cercle Artístic de Barcelona, una entitat ja que fa uns anyets que va néixer el 1881, per tant estem en el 136è any de la nostra història, una entitat de societat civil amb endavant. Cada vegada, Molt bé. A continuació donarem pas a una de les actuacions musicals de la vetllada. En Haidem Hadiri és un baríton tunisià que ens acompanya aquests dies i que es troba de gira per Europa per presentar-nos Tornado, una iniciativa musical que ens du arreu de la Mediterrània, que costa països i que vesteix ponts, i que vol ajudar a recordar tots aquells que pateixen a la nostra mar. Al piano al llarg de la vetllada també ens acompanyarà Elke San José. Doncs un fort aplaudiment per Haidem Hadiri i Elke San José. Oh,
cantants lírics i el món de l'òpera en general. Cal reconèixer la tasca de crítics i professionals, d'emissores i revistes especialitzades i cada cop més de bloggers i influencers que ens animen al sector amb la seva experiència i comentaris. Nous formats i noves propostes per acostar la lírica a les noves generacions són mereixedores d'elogis i són necessàries en aquest entorn. Per entregar el Premi Òpera Jove als mitjans audiovisuals ens acompanya una experta del món de la Ràdio Televisió Catalunya, la nostra Núria Feliu. M'equivoqués ara. Segur que no em passarà com els Oscars. Perquè us temo, eh? Molt bé, felicitacions, el tunecià. Vagi.